inmersa en una illa a naufragar. Uns ocells que estan ben grillats. Aigua no. Sam! Mira què s'he fet! Esclar! Com no se m'havia acudit abans! Rupert, espavila! Només has d'agafar l'imprescindible! Hauries d'estar quiet. Tranquil, Sam, tranquil. Aigua no, aigua no! Sam, quiet, on s'ha enfonsat? Aigua no, aigua no, aigua no! Sam, amic! On ets? Sóc aquí! Vine! Deixa'm passar! Aquesta planxa de surf és comodíssima. Oh, no és una planxa de surf, és un taurà! Tenim un problema. Necessitem un pla. Empassa't aquesta! Para! No sortirem mai d'aquí!